president, senyores i senyores diputades. Tenint en compte la meva situació d'imputat en el procés penal que tramita el Juzgat d'Instrucció número 30 de Barcelona sobre les irregularitats detectades al Palau de la Música i considerant que encara que no he estat requerit pel jutge Juli Solàs per tal d'aclarir les darreres informacions periodístiques sobre les que versa l'objecte d'aquesta comissió, crec que he de ser molt caut i respetuós amb les instàncies judicials i per consell dels meus advocats m'acolliré al meu dret constitucional de no respondre a les seves preguntes. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, senyor president, senyors i senyores diputats. A l'estar imputat en el procediment judicial que tots vostès coneixen, no desitjo en aquests moments fer cap declaració en aquesta comissió. I seguint els consells que em dona la meva lletrada, m'acolleixo el dret constitucional de no respondre a cap pregunta. Moltes gràcies.